del Foc. dirigirà unes paraules a la fallera major. Va? Sí. Per tu, dolça fallereta, porta el cor accelerat, encara que sigues grosseta i lletja com un pecat. És el nas deteriorat, bigot de negres pelets, el morro desajustat i el cutis ple de granets. Però els teus ulls tan negrets m'entendreixen, m'enamoren, m'embruixen i m'encolen quan te'n miren satisfets. Perquè són ulls tan complets que quan ploren elaboren dos lleganyes que decoren tan subtils i animalets. Perquè són ulls tan guapets que quan llàgrimes s'hi afloren les ninetes atresoren la gràcia dels angelets. Perquè aquests ulls tan ben fets que els mesquins infravaloren, per a mi, fora com foren, serien els teus ullets. Tens dos dons que són dos drets, fallereta i valenciana, i dos mals que són maltrets, un mussol, com si fora una campana, repica en el meu cor coral i em domina l'ansietat 7 dies a la setmana. És el meu estint qui mana de la meva voluntat i sense sentir-me cautivat per els teus aires de sultana. És un fet que recomana la pròpia necessitat. No sé per vanitat o perquè el cos m'ho demana, perquè estic enamorat o perquè em dóna la gana. És la pàtria valenciana, pàtria de la moreneta, i eres tu la filigrana de la nostra pàtria, xiqueta. Jo t'estime, fallereta, t'estime de veritat, encara que sigues grosseta, coloneta, xamarreta i més lletja que un pecat. Emocionada per la sort que ha tingut, també haurà d'improvisar unes paraules. Perdó. Com som tan xicoteta? El nostre mantenedor ens va entregar d'uns excepcionals rams de l'horta valenciana. Paren la presentació. Preguem al públic que es posi en peu
Doncs anem, doncs acaben de comunicar-nos que tenim l'honor de comptar amb la presència de la Fallera Major de València, acompanyada de l'alcaldessa de València, l'excel·lentíssima senyora Narita Barberà Nolla. Ja podeu anar a llevar-vos els monjos, que se us veu molt cansades. I per cert, Fallera Major, el dissabte que ve tens la presentació de la Unió.